tenir més de 25 anys. Aquest és l'únic requisit per poder ser considerat un vehicle clàssic. Un cop l'any, aquests cotxes es reuneixen al Passeig Mestre Alexandrí de Cardedeu per exhibir-se al públic. Enguany és la quarta vegada que el Clan del Clàssic de Cardedeu organitza i ha comptat amb la participació de més de 200 vehicles clàssics, històrics i esportius. És un Seat 600 de l'any 1966. Aquest concretament és de Palma de Mallorca, que pertanyia a un metge de la illa. I després, per motius laborals, segons ens consta, va venir a Barcelona a treballar. El va comprar el meu avi com a hobby. I després va arribar un dia que me'l va passar a mi perquè va veure la meva vocació i la meva afició en aquest món, i jo ho he conservat i l'he restaurat, i acostumo a utilitzar el clàssic, doncs, per això, com a trobades com la que estem aquí a Cardedeu, i també a nivell d'oci particular per anar a fer passejos o voltes a llocs i carreteres on hi ha poc trànsit i puc disfrutar d'aquesta mecànica. Un Fiat 600 com el del Gerard, Alfa Romeo 1900, els mítics escarbats, cotxes de la marca Triumph o un Seat 124 de competició són alguns dels clàssics que mai falten en una concentració. Una parada de vehicles que posa en contacte els amics del clàssic i alhora un retrocés al passat per moltes persones que van viure l'època d'aquests cotxes.